El pagès Pitius no sabia qui eren els romans. Si res, eren poc més que un nom de poca importància, mencionat de passada en algun sermó. Encara menys sabia dels púnics. La seua era una vida de subsistència i de cicles agrícoles, on el pas dels temps el marcaven els arbres que creixien, les cases que queien i les parets que remullaven. No es pot dir, però, que els eivissencs i els formenterers estiguessin divorciats del seu context històric i el seu lloc en el món. La mateixa història la sabien llegint a cimarols dels putxos i en els fons de la mà, en els camps que llauraven i en totes les altres bandes que composaven, a poc, la idea d'un passat remot. En un grau superlativament antic, la imaginació històrica pitiusa estava habitada per historietes de caràcter religiós, protagonitzades per personatges bíblics, com el bon Jesús, Maria o diversos sants. Aquestes, de clara intenció didàctica o moralitzadora, apropaven el seu missatge fent servir situacions i paisatges familiars, com Santa Eulària, Calallonga o Corona. Algunes altres es feien servir de protagonistes semblants per explicar diverses qüestions de la realitat. Així, per exemple, es deia que quan Herodes va manar a matar a Sant Jaume, aquest va fugir amb el seu cavall blanc i, per confondre els seus perseguidors, li va posar les ferradures en sentit contrari al que pertocava. La pols que va aixecar l'animal en el camí de fugida serien les nombroses nebuloses que s'observen a lo que avui anomenem la Via Làctia i que tradicionalment s'ha conegut com el camí de Sant Jaume. De fet, es diu que en el Puig d'Esvedrà, vora el poble de Sant Agustí, encara es veuen les marques de ferradura que va deixar el cavall quan va saltar, el qual, de s'envestida sa caiguda, hauria creat sa banc de calaterida. En un sentit més general, però, el poble pitius sempre ha mostrat cap al passat una actitud quelcom exògena. No hi ha que oblidar, com no oblidaven els nostres majors, que els actuals pitiusos som un poble importat, un poble nouvingut que es va trobar una illa ja feta, en concret, una illa musulmana. Aquesta tradició i memòria col·lectiva d'un passat islàmic s'ha pogut conservar mitjançant la repetició d'actes com la processó del 8 d'agost o la transmissió oral de llegendes. També, en un grau que no s'ha d'infravalorar, el manteniment de captius, que va ser durant segles el principal contacte de Soma eivissenc amb el món islàmic, va esdevenir un recordatori constant a la prèvia població de l'illa, a més d'influir en molts dels pensaments històrics i màgics de l'ideari pitius. D'aquesta manera, la conquesta de 1235 representa la separació més absoluta entre el que hom considera del present i del passat, entre ells, per així dir-ho, i els naltros. Subseqüentment, totes les restes arqueològiques de cultures anteriors a la present, musulmanes o no, queden indiscriminadament adscrites a l'època andalusina, l'única coneguda, i són base de multitud d'històries i llegendes, sovint ambientades en els moments immediats de la conquesta. Així, tenim la més que coneguda llegenda de Germà de Xec i la Portella, més tard passadís, que va obrir als cristians permetent la conquesta de la vila. També tenim la d'Escap d'Ubarca, on les restes d'una fortalesa immemorial, les Torres d'en Lluc, i l'existència del topònim Esais, segurament relacionat amb la presència de saves marines, van tornar a l'indret en un mític últim reducte dels andalusins de Yavissa, abans de ser abocats penyes avall per als conqueridors, cridant mentre es caien els famosos ai, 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 que haurien donat nom en el lloc. Una llegenda paral·lela la trobam en el Cap Nunó, on en canvi haurien cridat no, no. Ara sabem que el Cap Nunó ja s'ha dit així des del segle XIII, a motiu de ser el punt final on acabava la divisòria entre el quartó de Portmany, propietat de Nunó Sans, i el de Balançat. Un altre personatge, tal voltes més important d'aquest tipus de llegendes, era el rei Moro, que és com es coneixia la pagesia en aquell dirigent musulmà anònim que la llegenda de la Portella rebia el títol de xec. Segons deia una de les històries, el rei Moro vivia a un castell que tenia de vora el cim del Puig Rodó de Jondal. Era un castell molt gros, amb soldats que el guardaven dia i nit. Quan varen arribar els cristians, el rei el va fer tombar abans de córrer a embarcar-se a Porroig per poder fugir. Els cavalls estaven impacients perquè veien com els cristians s'apropaven i les funyades que donaven eren tan fortes que encara es poden veure en el cim del puig els clotets que hi feren. En arribar allà dalt, els cristians hi marcaren la creu, però no pogueren trobar mai, ni s'han trobat encara, els grans tresors d'or i plata que el rei Moro amagà dins el puig abans de fugir. Evidentment, en el Puig Rodó no hi va haver mai un castell islàmic, però en canvi sí hi ha les restes d'una talaia prehistòrica fortificada i, enmig, se creu que els cristians tallaren per marcar la nova divisòria entre els quartons de Portmany i el Garb.
Una altra llegenda, tal vegada part d'una història major, parla de com el rei Moro va amagar la seva espasa i corona en una cova que va tancar amb una pedra, tal vegada on hi pugeu, en una feixa del casament josepí de Can Viola. Com ja es pot veure amb els pocs casos que hem descrit, moltes de les històries tradicionals, si no quasi totes, es troben lligades a la presència de restes arqueològiques, ja fos d'estructures, com la talaia del Puigrodó i les Torres d'en Lluc, o necròpolis, com la que podria haver hagut a Can Viola i la que fa molts d'anys es va trobar a prop de la Font del Zeró. Allí, quan llauraven i procedien a obrir un camí, varen aparèixer nombroses restes d'esquelets i tombes, i entre elles un gran forat que es va interpretar com la tomba del rei Moro, el qual, segons la contalla que va resultar, s'hauria manat enterrada a peu degut a la seva gran devoció. Especialment suggestives eren les troballes que involucraven moneda antiga, de vegades agrupada en petits tresorets que donaven peu a la imaginació de riqueses molt majors encara per descobrir. En aquest respecte, no es pot deixar d'esmentar per lo interessant de la narració el cas de Sebastià Bellotto, un sicilià que va desembarcar a l'illa d'Eivissa en gener de 1666 i aviat se'n va anar a viure a casa d'un nou amic seu, n'Antoni Torres Gibert. La casa de Can Gibert s'ubicava a la zona coneguda com Mala Fogassa, en part identificable amb l'actual fruitera. Allí, Bellotto va començar a guanyar fama de poder trobar aigües subterrànies mitjançant estranyes arts, cosa que li va mereixer el títol de s'aiguader. Però ell volia trobar coses més valuoses que l'aigua, i aviat es va dir que posseïa forces extraordinàries per trobar qualsevol llei o cosa amagada, fos humana o divina. Un dia, quan els germans de Can Catec eren a Can Gibert, Bellotto va arribar correguent i els hi va dir que anessin a un lloc de Cantoni Serra, vora Can Catec, on els hi mostraria les seues habilitats. Quan hi varen ser, el sicilià manà que acabassin prop d'una sabina que hi havia al cantó d'un terç, on varen trobar 2 sepultures, dins les quals hi havia 2 calaveres i molts ossos. Els eivissencs no varen quedar impressionats, perquè de vegades es veu que quan feien clots per sembrar arbres o llaurar les terres ja n'havien descobert de semblants. Aquest passatge és la primera referència coneguda a la troballa accidental de restes arqueològiques a la pagesia pitiusa, eventualitat que de segur duia passant des de feia segles i que continua encara en els nostres dies. Fosses de Moro era el nom amb què els nostres majors denominaven tradicionalment a tots aquells clots, fosses i pugeus púnics i antigues sitges que trobaven per casualitat quan treballaven la terra. Retornant a la narració, Bellotto es va defensar afirmant que allò només era el principi i que si seguien cavant trobarien els tresors que els 2 esquelets, a qui va anomenar amb els noms vagament orientals de Samsó i Pèrsia, havien amagat abans de morir. Després de dies de cavar i no trobar res, els pagesos farts se n'anaren, però Bellotto, que estava convençut de que un encantament protegia els tresors, va seguir uns mesos per ell mateix abans de rendir-se i emportar-se les calaveres a un corral de Cantoni Serra. Allí va començar a fer tota una sèrie de rituals i cerimònies estranyes per obligar les calaveres a desfer l'encanteri, sense gaire èxit. Va afirmar, però, que l'encanteri es deia Petito i que els tresors d'un tal Barca estaven amagats a la casa llarga d'Ubarca, els de Fàtima a Corona i molts d'altres a altres punts d'Eivissa. Durant dies, el sicilià seguí lluitant contra Samsó, Pèrsia i les seues forces malignes, turmentant-los perquè aixecassin l'encantament i cridassin a tots els familiars, que ell podria tancar quan venguessin a ajudar-los. Així, segons deia, tot ja quedaria a l'abast de la mà. A poc, però, els eivissencs, que ja havien tornat, ensumaren les seues mentides i el varen tornar a anar deixant. Al final, quan només quedaven en Gibert i alguns altres seguidors lleials, els va portar a una cova de fruitera, dins la qual els hi va dir que podria desfer l'encantament de Petito i obtenir els tresors amagats. En aquella cova, segons deia, s'havien juntat tots els familiars i forces de l'altre món responsables de l'encanteri de Mala Fogassa. El sicilià va entrar tot sol, i es poc hi va haver un suposat atac d'aquestos éssers. Quan els altres les tiraren fora amb una corda que duia lligada, el varen trobar esmorteït i aparentment sense forces. Quan trencava l'alba, va tornar en si, i només va poder dir aquestes paraules. Tot el que m'havien dit era un grandíssim engany. Després d'aquella nit, molts no el tornarien a veure mai, i passats uns mesos es va saber que la Inquisició l'havia arrestat i expulsat de l'illa. Quasi 20 anys després d'això, el 1682, el deixeble de s'aiguader, n'Antoni Gibert, començaria la seva pròpia búsqueda, trobar una misteriosa cova en el cap d'Ubarca, anomenada d'en Jaume Aurat,
la qual es trobava tancada per una gran llosa marcada amb l'empremta d'una mà humana, i dins la qual, segons li havia dit també el Lotto anys endarrere, es trobaven grans tresors. No es va tardar en localitzar la cova, i en Gibert i el seu company varen iniciar les excavacions, les restes de les quals encara són visibles. Per més que acabaven, però, no trobaven altra cosa que caragols morts i ossos de pardals, signe inequívoc de en Gibert de que en aquella cova en segles passats s'havia hagut de refugiar un gran grup de persones, que després hi havien amagat el seu tresor. És impossible no veure la relació entre aquests suposats refugiats d'en Gibert i la llegenda dels últims resistents musulmans d'Eivissa, relacionada amb les veïnes Torres d'en Lluc i el nom de Sais. Les excavacions continuaren sense cap èxit durant poc més d'un any, abans de que intervengués de nou la Inquisició, que va posar fi a l'aventura. Gràcies a un altre expedient del Sant Ofici tenim notícia d'un tercer incident quan, un segle després, l'any 1777, va haver-hi una sèrie d'intents de mà d'un home vengut de Dénia per trobar sous amagats. Per obrar el seu art, aquest es valia de 4 forquetes de fusta, a més de sedars i tisores i unes paraules que tenia escrites a un paperet. Segons l'ensenyava l'experiència, posades les forquetes juntes en els sedars, aquestes s'obrien si tenien sentiment de sous en poca o molta quantitat. D'aquesta forma, es varen fer prospeccions a 4 punts de Silla: Bages Molins de Vent, el Carregador de la Sal Rossa, Sargentera i Campera de Parella, del Quartó de Santa Eulària, tots llocs d'importància arqueològica. A la zona de Baix dels Molins, més enllà de la seva proximitat a la necròpolis, es trobava un cementeri de captius medieval, reutilitzat durant la pesta de 1652. Per altra banda, tant el Carregador de la Sal Rossa com les mines de Sargentera són punts on la presència humana es pot portar cents i cents d'anys endarrere i no hi falten restes, i a Campera Parella, si bé no s'ha localitzat oficialment encara ningú jaciment, sí que en coneixem dos bastant propers. És molt interessant, des del punt de vista etnològic, veure com ja en el segle XVII la saviesa popular havia elaborat una espècie de catàleg arqueològic amb jaciments de per tota l'illa, llocs estranys i misteriosos on naixien les llegendes i migraven els buscadors de tresors. Moltes d'aquestes bandes mos han deixat un rastre de toponímia, com el Pujolet dels Morts, a Portinats, o la Cova dels Morts, a Formentera, on s'han trobat restes humanes. També tenim alguns topònims, com els Corrals d'en Guillem, els Corralassos o els Corrals, els quals podrien tots fer referència a les restes d'antigues parets. El suggeridor és fet de que el racó dels Corrals també rep el nom del racó dels Moros, i que de vora els Corralassos es troba un lloc conegut amb el curiós nom de Sa Mesquita. Segons sembla, mesquita es deia, en forma de befa, els corrals o llocs on es tancaven animals prohibits per la religió musulmana. Un origen semblant, relacionat amb corrals o restes d'antigues parets, podria haver donat nom a l'antiga rodalia de les mesquites a Formentera. De la mateixa forma, les constants mencions a moros a la toponímia costanera, quan no s'associen al desembarc de corsaris o les fuites de captius, podrien fer referència a jaciments arqueològics. A Silla de les Rates, per exemple, es trobava la tomba del Moro, una fossa excavada en època desconeguda i que avui, per desgràcia, ha desaparegut. També a les Marrades de Corona es troba el Claper dels Moros, que una llegenda relaciona amb la massacre d'uns musulmans que tornaven a Eivissa per cercar els tresors que hi havien amagat, però que també podria tenir un origen en alguna runa. O encara la Punta dels Moros, on es deia, com a Ubarca i Espuixnonó, que havien tirat moros a la mà. També és Salt des Moro, més conegut com a Salt o Sol d'en Serra, on es diu que es va suïcidar un rei. Altres topònims, en canvi, fan referència a concentracions de ceràmica antiga, com és el cas de la famosa cova d'Esculleram, però també la font de les Eufàbies a Cala d'Hort o el cap del Llibrell a Cala Llonga. Aquest darrer indret també es coneix de forma significativa com el Puig de les Torretes o el Castellà i acull les restes d'un poblat prehistòric i un santuari d'època púnico-romana. Segons una llegenda, a l'interior del Castellà, els antics pobladors de les Pitiuses havien excavat soterranis on refugiar-se en cas d'invasió i allí havien guardat els seus tresors. Una de les xemeneies del suposat refugi, precisament, era la cisterna del santuari o un forat a la roca proper. És interessant assenyalar que durant les excavacions que s'hi feren des de l'any 87 es pogueren constatar els forats que durant segles havien anat fent els hàbits buscadors de tresors, sempre un pas de la llegenda. A part dels ja dits, altres noms de significància arqueològica són, entre altres, les Torretes, a la Costa de Corona, la Torre de la Seca i la Platja dels Duros, a la Baia d'Eivissa, l'Argamassa, la Trenca i les Cambres, a Santa Eulària, o Silla Morada, a Balançat. Aquesta última, que com bé indica el seu nom es troba rodada de murs, sembla que de diferents èpoques
ha estat considerada tradicionalment com la presó dels moros, i a una rondalla d'en Joan Castelló era el lloc on s'aixecava el castell de Gegant la Branya. L'existència d'una antiga presó de moros també es relaciona amb els penya-segats immediats, coneguts com els desesperats, nom que, en canvi, podria venir realment de despedrats, en relació a les subalmes que allí existeixen. Les coses a Vila eren una mica diferents. Fos per la major concentració de clergues i homes llegits, per la capacitat que molts tenien per viatjar a la península o Itàlia, o per l'influx de viatgers i mercaders de parts llunyanes, sembla que els vilers més acabalats sí que tenien un cert coneixement d'un passat romà, i, més endavant, fins i tot fenici o cartaginès, com es veurà. Sobre aquest tema, no cal passar per alt que a principis del segle XIV una eivissenc ja citava un vers d'Ovidi, i encara menys que, a mitjan segle XVIII, es trobava a la biblioteca del convent un tom de ses dècades o ab urbe condita de l'historiador romà Titus Livi, obra on, entre altres coses, es narra la participació occitana durant la Segona Guerra Púnica. Tornant endarrere i encara a Vila, ja a finals del segle XV s'ubicava davant l'església de Santa Maria una làpida romana de l'emperador Marc Aureli Car. Aquesta peça i dos altres més d'ubicació desconeguda formaven en aquell temps el total de 3 inscripcions conegudes a les Pitiuses, que aviat es tornaren en 6 i per final del segle següent en 8. El major contacte amb el classicisme, però, vendria en el segle XVI amb l'arribada del Renaixement, que Eivissa va prendre la forma d'unes noves murades. No tenim cap dades sobre troballes arqueològiques durant el període Calvi, però ja sí durant les obres d'ampliació d'en Fratín. Segons narra la Ressumpta, que es basa en un testimoni eivissenc del 1620, quan l'any 1578 s'obrien les rases per fer els fonaments del baluard de Santa Llúcia i la cortina entre aquest i de Sant Joan, es trobaren vestigios de antigua arquitectura, sepulcros y otros monumentos, al igual que les runes d'un edifici important que es varen interpretar com un temple dedicat a Mercuri edificat per els cartaginesos. La Ressumpta afegeix que en temps de la seva font, això és com s'ha dit cap al 1620, encara es trobaven moltes cisternes i aljubs per la zona, extrem confirmat recentment per l'arqueologia. Una d'aquestes troballes, descobertes durant la construcció, podria tractar-se d'una estela funerària romana que s'utilitzà, amb la inscripció esborrada, com a material de construcció en el propi baluard de Sant Joan. També, possiblement, les 3 estàtues i 2 làpides que s'utilitzarien en la decoració del portal de les taules i el pati d'armes immediat. En aquell temps, l'arqueologia s'estava convertint per tota Europa en una vertadera passió dels humanistes, i no era estrany, més bé al contrari, que sobirans com Felip II buscassin legitimar els seus imperis traçant paral·lels amb l'antiga Roma. En aquest aspecte, Fratín, de clara inclinació classicista, ressaltà aquesta connexió a través de l'arquitectura, l'ús simbòlic d'imatges i estàtues i l'ús d'inscripcions llatines com la que corona el portal de les taules. Un altre exemple d'aquesta búsqueda de legitimitat, més marcada encara, el trobam en Joan Antoni de Vi, que just havia estat governador d'Eivissa. Durant el seu mandat, havia rubricat la construcció de la casa de la ciutat del castell d'Eivissa amb selecció de 2 làpides successives, escrites en llatí, i on s'intitulava a si mateix amb els càrrecs romans de praetore i praefecto. En acabar el seu mandat, va tornar al seu Perpinyà natal, no sense emportar-se de passada una important làpida ebusitana, que acabaria sent destruïda durant la Segona Guerra Mundial. Així i tot, és important anotar que aquesta romanofília que tenien els alts personatges de l'època, o aquells que aspiraven a ser-ho, no sempre era compartida per el poble pla que, per exemple, no acabava d'entendre la significància o l'antiguitat d'elements com les estàtues del portal de les taules. Per l'any 1791, sabem que alguns filers pensaven que eren representacions dels 3 conquistadors de l'illa, Montgrí, Nuno Sanç i Pere de Portugal, i l'any 1859 uns altres deien que les 2 estàtues de fora representaven a 2 criminals decapitats per els seus crims. Tampoc els eivissencs més erudits eren infal·libles. En algun moment, tal vegada amb les obres renaixentistes o les reformes que es feren l'any 1601 a l'actual plaça del Catedral, el governador o la universitat decidiren embellir el caminat que duia l'església amb la làpida que fins aquell moment havia estat de vora el temple. Per fer-li simètrica companyia, encarregaren la construcció d'una segona làpida, basada en l'original, i que no pocs embolics donarien un futur. Així, copiaren la inexistent menció a Mercuri que, segons creien, tenia la primera làpida, al igual que la dedicatòria a l'emperador Marc Aureli. Aquest darrer fet, però, va fer evident la seva deficiència de coneixement i acabaren confondre a Marc Aureli Car amb Marc Aureli Antoní, errada que mai hauria fet un epigrafista clàssic. Les 2 làpides foren col·locades a cada costat del camí, aixecades sobre 2 columnes que no sabem si també eren romanes.
Sobre aquest tema és interessant apuntar l'existència en època medieval d'un cert envà de les dues colones, o de les dues columnes, de vores portal de Aiguaders. Les làpides i les columnes seguirien adornant la plaça un parell d'anys, fins que allí les trobà l'any 1614 el visitador eclesiàstic Joan Estelric, bisbe de Drago. Per desgràcia, aquest considerà que aquelles inscripcions profanes no eren adequades per un lloc tan proper a l'església de Santa Maria i va fer que el Consell ordenàs la seva destrucció. Altres troballes arqueològiques fetes a la vila d'Eivissa mos les dona l'any 1791 Carlos González de Posada, segons el qual, 5 anys abans, s'havia trobat a una cisterna del palau episcopal un plint de columna de vara i mitja de diàmetre, i a l'església de l'Hospitalet hi havia encara, a moda de brocal de pou, un capitell corint de marbre. Tampoc es pot deixar de mencionar el gran edifici de la carnisseria Vea, que almenys des de finals del segle XIX es coneixia també com la Casa del Rei Moro, i era un lloc, segons es diu, on la gent solia veure-hi por i altres fenòmens paranormals. Res d'això volia dir, però, que per la zona de vila no hi hagués llegendes de caire arqueològic. De fet, la zona comptava amb un vertader epicentre de curiositat popular, es ja mencionat Puig dels Molins. Allí, segles d'espolis havien tornat les cambres dels hipogeus en un rosari de túnels i galeries interconnectades de tal forma que el poble els confonia sovint amb coves, fos per la important quantitat de restes que s'hi trobaven o fos per la forma evidentment treballada de les obertures, una aura de misteri envoltava els Puig dels Molins. Sobre aquest tema és especialment revelador que éssers màgics com els follets, que al camp s'amagaven en pous i cisternes, a vila, segons es creia, es congregaven en els forats de les murades i, destacadament, en els Puig dels Molins. De tots els hipogeus, però, el més important era sense dubtes la cova del Babaluet, anomenada així gràcies a un topònim àrab desplaçat, Bab al-Awas, això és, el portal del Pla de Vila. Des d'aquest hipogeu, que tenia centrada baix sombra d'una vea olivera, vora la porta de l'antic polvorí, s'accedia a un immens laberint subterrani de galeries i passadissos que despertant no poques imaginacions. Claessens de Longte, qui l'any 1858 publicà una espècie de novel·la molt lliurement basada en la història i llegenda local, narra com, amb l'arribada dels cristians, la cova hauria refugiat a una família musulmana i com, després de descoberta, es va iniciar un novel·lesc amoriu entre una de ses filles i Pere de Portugal. La base d'aquesta historieta podria haver set una llegenda transmesa per en Michel Ferrer, segons la qual el descobriment el va fer un jove soldat. Aquest es va enamorar de sa filla major, que al final acaba sent assassinada per evitar el matrimoni amb el cristià. Ferrer també relata una segona llegenda, en la que una vella jove sortia a pentinar-se a l'entrada de la cova, demanant ajuda en els que passaven. Com a recompensa, els hi entregava unes estranyes figues nascudes fora de temporada, que es transformaven després en monedes d'or massís. La llegenda més coneguda, però, és la que deia que a la cova hi vivia un bou encantat, que tornaria el seu volum en peces d'or si algú aconseguia rompre l'encanteri. Això es feia donant-li 3 llesques de pa seguides, segons en Pérez Cabrero, o, segons Enric Fagarnés, omplint-lo de pa amb sopes de llet, tot coses que mai ningú havia aconseguit. Aquesta contalla també és recollida per en Vicent Fornàs, sembla que en una versió més completa. Segons ell, el bou hauria estat originalment un xec moro que pretenia una princesa. Aquesta, que no es volia casar, va rebre l'ajuda d'una bruixa i quan el xec la va besar es va convertir en el animal. El procés per desencantar-lo seria aquí donar-li 10 plats de cuinat, aprofitant la seva llarga fam dins la cova fins que quedi dormit i obtenir llavor de la seva coua un pèl blanc. En cremar-se el pal, el bou es tornaria en or i el xec, que sortiria de dins, fugiria dret a l'Àfrica. És interessant apuntar que una llegenda idèntica, però donant-li pa sucat amb vi i sucre i monedes d'or dins la panxa, es trobava a la Cova Santa, segons rememora en Joan Maribotja. Per últim, és possible que la cova del Babaluet fos la que en els anys 60, en Portmany, el conegut aquarel·lista, anomenava la tumba del rei Moro, de la qual se'n cuidava com a monument històric i guiava els turistes que la visitaven. Deixant de banda les llegendes, la primera notícia que tenim de la necròpolis dels Puig dels Molins mos ve de mà de l'abans esmentat Carlos González de Posada i la seva relació de 1791. Afirma aquest que, en el citado montecito de los molinos, se ven más de 100 aberturas en su peña, labradas a escoda hasta encontrar tierra o hueco. Se creen habitaciones de fenicios, pero soy de parecer que eran sepulturas de estos u otros pueblos más antiguos, para conservar las momias o cadáveres embalsamados.
Esmenta, a més, la troballa l'any 1786 d'un sepulcre de marès entre els molins de vent més propers a la ciutat. Aquest mausoleu o columbari, que segons es veia ja s'havia derrumbat en el passat, comptava amb fornícules per urnes funeràries i, segons l'autor, es podia relacionar amb una làpida con una gran i ben conservada inscripció romana que es trobava a la falda del Puig. Altres troballes, urnes amb cendres, ampolles, lacrimatoris i monedes de l'Alt Imperi es localitzaren allí i en altres parts. També dona relació de les restes d'un aqüeducte romà per Santa Eulària i Santa Lletrudis i els molts de metres des mateix que es veien creuant l'actual Avinguda d'Espanya fora la casa de les Figueretes, en direcció a l'actual plaça d'Esparc. Allí, diu, es trobaven vestigis d'importants edificis que Claessencs de Longte, mig segle després, atribuiria, com ja ve sent habitual, a l'època musulmana. L'any 1859, Tomàs d'Iranaz donaria una altra relació sobre el jaciment. Si bé coincidien posada sobre els ús funerari dels hipogeus, encara mantenia la idea primitiva d'una funció d'hàbitat. Segons ell, los cananeos, o tal vez los moradores que les precedieron, serían los que establecieron su población subterránea en las cuevas, que todavía se conservan en gran número, a manera de sepulcros, sobre la montaña de los Molinos. Sobre la cova del Babaluet, que era la més grossa de totes, diu que estava construïda en forma de hormiguero, con galerías interminables, y nadie puede entrar sin exponerse a no poder salir, a no ser con la guía de un bramante. Algunos arriesgados han entrado estando días enteros entre laberintos, donde han observado restos de vasijas rotas y huesos de personas. Toda la pequeña cordillera de los Molinos está llena de esta especie de cuevas, en tal abundancia que se deja comprender muy bien haber vivido en ellas un numeroso pueblo salvaje que se enterraba para descansar. La següent descripció vendria 10 anys després, el 1869, de mà de l'arxiduc. Aquest, tan científic i inquisitiu de normal, no fa més que descriure la vegetació del Puig i ressenyar que a la seva part baixa s'hi trobaven unes quantes coves petites, sovint amb una veu olivera vora centrada, que servien d'habitacle a alguns pastors pobres. Sí que menciona, no obstant, que una d'aquestes coves, la més propera a un grup de figueres de pic, havia estat habitada, segons deia la llegenda, per una família de moros. Tot i que podria haver-se tractat de la cova del Babaluet, ell la consigna amb el nom de Cova de la Figuereta. Dibuixa, no obstant, una propera làpida romana situada en el camí d'anar cap al cementeri. Aquesta làpida, que s'havia descobert l'any 1834 en obrir els fonaments del propi camí, encetaria un segle de nous descobriments arqueològics que s'unirien a altres coneguts des de més antic, com l'aqüeducte de Sargamassa o les restes de Campanich, prop del Pou del Lleó, i també a altres que a poc s'havien anat incorporant a cases i construccions del Pla de Vila i Arreu. Així, l'any 1886, Enric Fajarnés es va fer ressò de la troballa de diverses restes de ceràmiques, artefactes i esquelets de la necròpolis. L'any 1891 es va trobar un tresoret a Xerraca i poc després una altra cana espatlleta, i també, l'any 1896, un hipogeu a Cas Coroner. Començava una època de recuperació del patrimoni arqueològic per tota la península, i aquesta sèrie de descobriments, units als estudis numismàtics abusitans, epigràfics de Hübner i els interessants textos de la Ressumpta i l'arxiduc, portaren el llavors secretari de l'Ajuntament d'Eivissa, Arturo Pérez Cabrero Tur, a prendre una decisió. L'1 de setembre de l'any 1903 es reunia amb un grup de persones de semblants inquietuds culturals i arqueològiques que acordaren iniciar els tràmits per la creació d'un museu on exposar i conservar tots els objectes que es trobassin o donassin des invaluable patrimoni pitius. Només 2 dies després s'iniciarien a la necròpolis les primeres excavacions a la finca de Can Francescat, després dita de Can Partit, propietat d'un parent de Pérez Cabrero. Tot just començar, en un hipogeu prop de sa casa es varen trobar 2 terracotes i diversos objectes. L'inici no podia ser més prometedor. El que va passar després ja és història.